Parlem de tu, però no pas amb pena. Senzillament parlem de tu, de com ens vas deixar, del sofriment lentíssim que va anar a mar fonenta, de les teves coses. Parlem i també dels teus gustos, del que estimaves i el que no estimaves, del que feies i deies i senties. De tu parlem, però no pas amb pena. I a poc esdevindràs tan nostre que no caldrà ni que parlem de tu per recordar-te. A poc seràs un gest, un gust, una mirada, un mot que flueix sense dir-lo ni pensar-lo. Parlem de tu, però no pas amb pena.